gent que en el sector de la comunicació ha perdut la feina des que va començar la crisi l'any 2007 és proporcionalment més gran que en el sector de la construcció. Atenent el volum global de treballadors que hi ha, el nombre d'aturats o de persones que han perdut el seu lloc de treball és molt més gran. A la qual cosa cal afegir-hi que pràcticament a totes les empreses del sector s'han aprovat en el darrer any convenis que estan per sota dels convenis que hi havia en anys anteriors, gairebé a totes les redaccions s'han reduït salaris, a la majoria de les redaccions s'han acceptat convenis que obren el ventall salarial per sota, per exemple en el cas del diari El País, que ja l'hem acceptat fa 8 o 10 anys, obrir el ventall salarial i per sota de la categoria de redactor normal s'havien deixat 3 categories. Doncs ara hem baixat unes altres 3 meses i a sobre d'això hi ha una creixent, sobretot en la ràdio i en algunes televisions i en alguns medis més petits, una precarització tan extraordinària que molts dels sous ara no, nosaltres al diari hem fet una sèrie que es diu 1.000 euristes, doncs un dels sectors on els sous són més baixos és justament el sector de la premsa i en els nous professionals que s'incorporen. Fins al punt que l'Associació de la Premsa de Madrid i el Col·legi i altres institucions han denunciat que hi ha empreses que ofereixen feina no remunerada. Evidentment els efectes de la crisi són generals sobre el conjunt de la ciutadania i en el cas dels mitjans de comunicació i els treballadors dels mitjans de comunicació crec que els efectes es viuen com a ciutadans, com a treballadors i com a professionals i per tant aquest triple efecte fa que també en el sector de mitjans de comunicació hi hagin més elements encara per la participació activa en aquesta vaga general, no? La reducció de l'activitat econòmica general o la caiguda de l'activitat econòmica o la crisi econòmica, com li vulguin dir, té efectes evidents, i això és el que ens explicava l'admirador sobre l'activitat econòmica del sector dels mitjans de comunicació, encara que sigui la simple derivada de la publicitat com un element d'ingressos que desapareix al caure l'activitat econòmica, o també el retraïment de les demandes que puguin haver-hi per part de la ciutadania o les empreses que consumien o que consumeixen aquests mitjans, o també per determinades polítiques públiques que tampoc intervenen de manera positiva en la realitat d'aquest sector. Un dels punts més importants, independentment de que estem evidentment cada vegada amb un acomiadament més barat per l'empresari, amb una contractació més precària, potser també ens trobem davant d'una indefensió més gran del treballador. És a dir, li deixen tot el pes i tota la iniciativa al pobre home que està intentant guanyar-se la vida i que s'ha d'enfrontar davant d'una empresa que ja és prou dur treballar en aquest sector, perquè ja és prou petit i prou precari, com perquè un pobre treballador tingui que anar a un jutjat a denunciar un empresari, carregant-se la intervenció de lo que és l'administració, de lo que és inspecció de treball, amb procediments d'acomiadaments o amb procediments de modificació substancial. És a dir, li deixen tot el pes de la defensa en els treballadors. Jo crec que per mi una de les grans lesions que té aquesta reforma laboral és la indefensió dels treballadors. Vull dir, estem en un sector que de per si, el sector dels mitjans de comunicació, ha sigut molt precari, han sigut contractes d'obra i servei, gent que s'acaba el programa, se'n va al carrer, torna al programa, torna a treballar, o no. Tot el sector de gent que en podíem anomenar salariar sense salari, que són tots els que són col·laboradors, freelancers o bueno, autònoms que treballen en premsa i en totes les empreses, amb altres, però sobretot en premsa és un sector molt important. I per dir això, i perquè bueno, de la reforma no els afectarà directament en quant al que és, vull dir, els seus salaris, o perquè no està escrit en lloc que afectarà amb els autònoms, no els afectarà amb les seves condicions de treball perquè tampoc no se'ls menciona, i és un sector que ha sigut i és que ara, quan es parla de crisi, és el que primer pateix, vull dir, no ja ara, sinó que el primer que es prescindeix és dels col·laboradors, perquè aquests són els que menys costen, no hi ha indemnització, no hi ha cost afegit. Els professionals d'aquest sector, és veritat, gestionen un dret constitucional a la informació que moltes vegades és mal interpretat o és viscut de manera conflictiva o és explotat pels staffs per plantejar que això no pot significar que es deixi de
assistir a la cita diària amb el lector, no? Sense per això oblidar l'essencial, que òbviament som una professió assalariada, ens afecta de ple la reforma laboral i per totes les raons que he explicat molt bé abans, la Milagros és ploure sobre mullat, però encara pitjor, perquè veníem d'una precarietat enorme, basada en aquest voluntarisme que porta situacions increïbles, amb una professió amb un percentatge de col·laboracions forçades i de falses contractes com a autònom que no té parangó amb altres professions, amb la incitació al teletreball quan moltes vegades no és necessari, amb unes xifres d'acomiadament dels últims dos o tres anys d'uns 2.000 professionals a Catalunya i uns 5.000 a Espanya.